9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Que comença l'espectacle.
enhorabona per el Piro Musical, ha sigut espectacular. I segon, conta'ns com ha sigut este Piro Musical. Bueno, pues el que he dit, no? Ha sigut una lluita contínua, perquè per fer l'espectacle este en els dies que han tingut, que han sigut horribles, pues era complicat. Però bueno, al final l'hem fet, el vent no ens acompanya molt, però el que és l'espectacle ha sigut perfecte, no ha fallat res, molta música, molta variació per tots els públics, diguem, no? De totes les dècades, de tots els estils, però al final és el que crec que s'ha de fer, no? Al final hi ha públic de tot ambient i al final pues, la gent l'agrada una o l'agrada una altra, però la qüestió és que estigui entretenguda des del principi fins al final. A més, hem vist fotos que heu publicat en la vostra xarxa social, la ploguda, heu estat muntant sí o sí i el públic ho ha vist bé, no? Sí, home, clar, al final per nosaltres no anava a quedar. Després, al final, pues, la climatologia és el que és. Ha costat més? Evidentment que ha costat més per muntar-lo, però bueno, per això estem, no? Per això estem, ja estem acostumbrats a de vez en quan tindre aquestes coses i venen com venen i el que n'hi ha que fer és intentar solucionar-lo. L'any que ve continuareu? Espero que sí, espero que sí. Si me queden ganes i l'Ajuntament vol, sí. Vale, moltes gràcies, Ricardo.